És el Passeig de les Palmeres de Tarragona, aquest cap de setmana ocupat per tallers creatius, cinema, circ i l'escenari per formacions consagrades i emergents de l'escena musical catalana i espanyola. La música pop, folk i indie ha marcat el ritme de les tres jornades del minipop, que ja s'ha plantat a les portes del desè aniversari amb un segell propi ben forjat, petits i grans gaudint de la festa i la cultura en un mateix espai. Una aposta que ha exhaurit totes les entrades. Es crea una energia dintre d'aquest festival, no?, que s'encomana molt, vull dir, perquè és un espai petitet, segur, els nens es senten molt lliures, tenen un munt de coses per fer, els pares també es relaxen perquè saben que els seus fills poden estar des d'escoltant un concert, a fer un taller, hi ha activitats pels més petits. Llavors, tot aquesta energia que et donen els més petits barrejada amb l'energia dels adults fa aquesta atmosfera que és molt única, crec, dintre d'aquest festival. Un festival de primavera que enguany ha donat la benvinguda a l'estiu amb un cap de setmana marcat per les altes temperatures. La bona climatologia convida a gaudir de la proposta en família, però, evidentment, l'organització també hi posa de la seva part. L'espai es va omplir de colors, inspirant-se en l'artista japonesa Yayoi Kusama i amb racons per fer-hi tot tipus d'activitats. Tallers de música, robòtica, fotografia, cianotípia o confecció d'instruments amb materials reciclats. El minipop és molt versàtil, amb moltes disciplines, no? Tenim la música, el teatre, els tallers, i és una mica que engloba moltes activitats i és per a tota la família i creiem que la música i els tallers, doncs, estan ben, hi ha una bona conjunció, no? Petits i grans van gaudir d'una mateixa oferta musical i alhora els infants van poder viure la sensació de formar part d'una banda. Jo crec que tenen aquesta relació que poden veure, que poden trobar en un festival de música, no? I de dir, ostres, doncs mira, jo també he tocat, no?, el minipop. L'atmosfera festiva del minipop es transforma a entrada de la nit quan la música cobre tot el protagonisme, encara mantenint desperts alguns infants. I pràcticament sense llum, el petit de Calaril va presentar dissabte el seu nou disc, Energia Fosca. Coses perfectes com tot el teu cos, si fossin més fàcils d'oblidar. Més llum i color hi va posar Carlos Sadness, la gran sensació d'aquesta novena edició, que va marcar el rècord d'assistència. Nyandú, Xerí Maresté, Germà Aire o Quimi Portet han estat altres grans noms del cartell musical de la novena edició del Minipop.